No hablaré en clase. Endeviant. No us penseu pas que això és una bicoca. Sigui vocacional. Són secretes, fos senyores, són trines. El vent ens formarà. Cada dia, però de nit. Moltes felicitats. Europa, Europa, Europa. Això és el que hi ha. Tu pobre filosofia. Es mouen el bec a les soques. Tesori. Salut i revolució social! Mitja botella, mitja botella. M'anirà molt bé per parlar amb el... Les teves blanques mans Ai, quin desvare. et maria el cel com tu i jo.